Ja veieu que no som Cristina Vigues, almenys de moment. Aleshores, som Toni Pou i Salvador Ferrer, som caps editorials de Física i Química, respectivament, de l'editorial Digital Text, i us venim a presentar com hem enfocat la didàctica de la física i la química, d'aquestes dues matèries, en els llibres digitals que estem preparant. Nosaltres estem treballant ara mateix en un projecte que consisteix en desenvolupar llibres digitals de text per a estudiants de secundària. Tot això va sorgir fa un cert temps perquè tots nosaltres duràvem classes i estàvem interessats en la divulgació i vèiem que el format digital i les noves tecnologies tenien un potencial molt gran a nivell didàctic i llavors vam decidir engegar aquest projecte i a l'hora de pensar en com fer els llibres vam haver de prendre una sèrie de decisions. I vam triar el format digital perquè, a part que ja estàvem molt interessats en el tema, és un format que ofereix molta potència perquè, en primer lloc, és interactiu, és a dir, permet que l'alumne faci una sèrie de coses i el llibre respongui en funció del que ha fet l'alumne, i això és sempre molt interessant. Això permet fer simulacions, fer experiments virtuals i moltes altres coses, i a part també permet la visualització de processos, que d'una altra manera seria complicat, perquè normalment en un llibre en paper hi ha imatges estàtiques i llavors el format digital permet que les imatges no siguin estàtiques sinó dinàmiques, i això dona molt de joc també. Llavors, a l'hora de començar a pensar els llibres, els vam pensar sempre partint de zero en format digital, és a dir, no és un llibre de text en paper passat a l'ordinador, sinó que els vam pensar ja en format digital directament. I aleshores, aquí vam fer una reflexió i vam decidir adoptar una línia editorial molt clara i una mica força diferent de la que s'estila en els llibres en paper que hi ha més a l'ús. En primer lloc, vam decidir utilitzar una mica un llenguatge més semblant al còmic perquè creiem que podia captar millor l'atenció dels alumnes i era més proper. També vam fer servir el recurs d'un guia, que és un personatge que a cada llibre explica la matèria als alumnes. I aquest guia fa servir un llenguatge molt proper, un to molt amè, per cridar una mica l'atenció dels alumnes i captar realment el seu interès per l'assignatura. A part d'això, com ja he dit, sempre és aquest guia el que va parlant i llavors el que hem procurat és que l'estil dels textos sigui molt amè i molt proper, interpel·lant a l'alumne constantment i que es pregunti sobre allò que està veient, però al mateix temps una cosa que ens importa molt és mantenir el rigor de les matèries que estem explicant, d'acord? I a l'hora d'explicar conceptes, una cosa que hem defugit també és plantar el coneixement allà, plantar el coneixement científic, o sigui, no l'expliquem, sinó que intentem, en la mesura de les nostres possibilitats, construir-lo. És a dir, que l'alumne comenci des del seu desconeixement, es faci una sèrie de preguntes relacionades, si pot ser, amb exemples de la vida quotidiana i aleshores, a partir d'aquí, anar construint tot aquest coneixement científic. Llavors, amb el poc temps que tenim, us intentarem fer unes pinzellades d'algun dels capítols que hem preparat de física i química. Aquest és un capítol d'electroquímica, de física de tercer. Llavors, aquí, per exemple, una de les coses que us comentava sobre la visualització de processos és aquesta d'aquí, en el qual es pot veure un experiment sobre... És un procés redox en el qual s'oxida la barra que hi ha aquí dins, llavors es fa un zoom, es veu com és aquesta barra a nivell microscòpic i es veu què està passant realment aquí dintre. Hi ha uns ions de coure dissolts i aleshores aquests ions, quan s'apropen a la barra, agafen dos electrons i es queden aquí. I llavors passen a la dissolució els ions de zinc. I això és una manera de visualitzar un procés que d'una altra manera és força difícil de veure. En aquest mateix capítol també hi ha alguns... Aquí hi ha més o menys el mateix. Aquí es pot anar veient com és el procés de transferència d'electrons entre els ions que hi ha dissolts, entre els àtoms que formen la xarxa cristal·lina, etc. Després també en aquest mateix capítol hi ha algun sobre l'electròlisi. Hem simulat aquí aquest petit experiment clàssic del llapis i la pila, que es posa dins de l'aigua, surten unes bombolletes i aleshores, si ampliéssim això, el que veuríem és això d'aquí,
I aquí veiem les molècules d'aigua circulant, va força lent, no sé per què és això, però vaja. Això en principi normalment va una mica més ràpid i llavors es veuen els electrons com venen per la punta del llapis i com surt un petit llamp i trenca les molècules d'aigua. Ara no funciona gaire bé. Sí, bueno, ara ve el llamp però va una mica més lent de l'habitual. I bueno, aquí es veu clarament com de dues molècules d'aigua ara s'estan partint, diguéssim, gràcies a l'energia elèctrica que flueix a través del llapis. Això va més ràpid, normalment. I, bueno, a partir d'aquí doncs, es fan els enllaços i llavors es formen la molècula d'oxigen i les dues d'hidrogen, que se'n van cap amunt a fora de la bombolla. Val? I això és una cosa que també és difícil de visualitzar d'una altra manera. D'acord? Aleshores, per exemple, hi ha un altre dels capítols, que és aquest de l'electrostàtica, que també és el tercer, que el guia també és Michael Faraday. I llavors aquí també hem aprofitat una dels recursos més importants que es donen el format digital i les noves tecnologies, que és la simulació d'un experiment. I això és bastant interessant perquè amb el format digital podem generar números aleatoris i llavors podem fer que cada una de les vegades que es fa l'experiment surtin resultats lleugerament diferents, de manera que estem introduint ja el concepte d'error experimental. En aquest cas d'aquí vam explicar l'experiment de Coulomb, aquest és Coulomb, amb la seva balança de torsió, vam explicar com funcionava l'experiment, hi havia unes càrregues aquí, aquestes càrregues es movien, giraven un cert angle en funció de la força que es feien, i llavors, després, Coulomb a partir d'això va deduir una llei, i llavors a la part d'activitats vam implementar aquesta simulació de l'experiment que us deia. Llavors aquí hi ha una petita explicació de com funciona aquest experiment. Llavors els alumnes han d'introduir, han d'observar el que passa, cada vegada el que passa és diferent perquè s'estan generant números aleatoris i llavors a partir de l'observació d'aquests paràmetres han de deduir el valor de la constant K que hi ha a la llei de Coulomb. I clar, això és força interessant perquè diguem-ne que nosaltres ho hem pensat això i ja ens han dit algunes escoles que ho estan provant, de manera que cada alumne faci el seu experiment, anoti el resultat i llavors, clar, a ningú li donarà igual perquè hi ha aquest error experimental associat. Llavors es fan mitjanes, en comú, es posen els resultats, es comparen, etc. i es veu que en mitjana sí que dona un resultat proper al valor acceptat de K. Bé, una altra de les coses que us volia ensenyar és també un capítol de quart, que és de física, que és de dinàmica, forces. Els capítols els tenim en català, castellà i alguns en anglès ja també, perquè hi ha gent que hi ha escoles que fan aquestes assignatures en anglès. I aleshores, aquí hi ha un concepte que a mi sempre em costava bastant d'explicar, que és el de la força centrípeta, perquè ja en el llenguatge popular la força centrífuga és com una cosa que és molt difícil d'eliminar. Llavors jo els deia que no existia, i intentava explicar-ho, però llavors, per exemple, aquí hi ha un exemple molt divertit i molt senzill en el qual es veu molt clarament això de la força centrípeta i que és aquesta força centrípeta la que realment fa que hi hagi un moviment. Per exemple, si ens imaginem una marieta, si no li fem res, ella caminarà recta. Però llavors, si li fem una força intermitent cap al centre, aquesta marieta anirà variant la seva trajectòria. I llavors, clar, si aquesta força sempre és cap al centre, al final farà una trajectòria tancada. I si la força és contínua, què farà? Farà una trajectòria circular. Llavors, amb aquest exemple, que és una tonteria i és molt senzill, es pot visualitzar clarament que la força centrípeta és la causant del moviment circular. Després també, altres activitats que proposem, com per exemple en el capítol de treball i energia, al final de cada tema hi ha unes activitats interactives que poden fer els alumnes. Aquesta d'aquí és una activitat que trobem força interessant perquè és simplement la relació entre energia cinètica i energia potencial. Però llavors aquí plantegem la següent pregunta a l'alumne. Si tu vas a una velocitat de la que sigui, això es genera aleatòriament, i tens un accident, a quina alçada correspondria aquesta velocitat si caiguessis